L'agrupació d'Escolta Rocfort va estar durant tot el matí de dissabte recollint aliments de llarga durada en diferents punts de la vila. Aquest any, en concret, els escoltes s'han situat a 7 supermercats diferents al poble. La dinàmica que portem nosaltres és que els nostres minyons, a partir dels 12 anys, doncs estem repartits en grups a cada supermercat i ells tenen unes bosses, d'aquí el nom de la bossa solidària, que es donen quan arriba algú al supermercat i llavors aquesta bossa, a part de ser reutilitzable i que se la poden quedar, també serveix per posar-hi el que vulguin donar. Llavors, un cop surten del supermercat, nosaltres ens quedem l'aliment que vulguin donar i la bossa pues, se l'emporten amb el que hagin comprat per ells. Bueno, aquest any tenim previsions de que recollim una mica menys que altres anys, perquè ja hi va haver una recollida d'aliments fa pocs dies, de Cardedeu Respon, i a més aquest any no estarem a la tarda. Així com els altres anys estàvem tot el dia, aquest any només podem estar al matí i com que el temps tampoc acompanya, suposo que traurem una mica menys. Tots els aliments recollits durant el matí de dissabte es donaran a la beneficència, en aquest cas a Càritas. Azúcar, que un quilo.